l'Alicia Velasco i curso tercer d'ESO a l'Institut Ramon Berenguer IV i avui he vingut a recomanar el llibre Matilda de Roald Dahl. Roald Dahl va néixer a Gal·les el 1916 i va morir a Oxford el 1990. De jove va treballar en una fàbrica de xocolata, que va ser l'origen del seu llibre Charlie la fàbrica de xocolata, i més tard, el 1939, va formar-se com a pilot i va fer diverses intervencions a la Segona Guerra Mundial. Ell va començar a escriure el 1942 publicant relats curts a revistes i diaris i va ser un famós guionista de cinema i televisió. Moltes de les seves obres han estat portades al cinema. Va ser un autor de gèneres molt diversos, però sobretot destaca a la narració infantil, com Matilda, Charlie la fàbrica de xocolata, els Gremlins, les bruixes, el dit màgic. La Matilda és una nena prodigi que és molt intel·ligent i abans de fer els 5 anys ja havia llegit tot tipus de llibres per a adults. Els seus pares la tracten amb menyspreu, com si fos un destorb, però quan comencen a l'escola i es troba a la senyoreta Trunchbull, la directora, que és una dona que maltracta els nens, s'adona que té uns poders psíquics extraordinaris que li permeten salvar l'escola i sobretot a la seva estimada mestra, la senyoreta Holmes. A mi m'ha agradat molt aquest llibre, és una lectura molt divertida i és un llibre interessant. I tot i que sembli per nens, jo també el recomano a adults, perquè crec que té un missatge molt important i és que cada persona és única. Cadascú té una personalitat pròpia i diferent a la dels altres i que hem d'aprendre a estimar-nos, a acceptar-nos i a tenir més seguretat a nosaltres mateixos. I ara us llegiré un fragment que segur que us agrada. Passa una cosa curiosa amb les mares i els pares. Fins i tot quan el seu fill és la cosa més passadeta que et puguis imaginar, és igual. Es pensen que és fantàstic. Alguns pares van més enllà. L'adoració els encega fins a convèncer-se que el seu fill té condicions de geni. No és pas tan desastrós tot plegat, és tal com va el món. El que passa és que quan els pares comencen a explicar-nos a nosaltres si n'arriben a ser d'intel·ligents els seus horribles plançons, llavors comencem a bramar. La palangana, que vomito. De vegades topes amb pares que fan tot el contrari, que no mostren cap interès en els seus fills i aquests, naturalment, són molt pitjors que no pas els aviciats. El senyor i la senyora Wormwood eren d'aquesta altra espècie. Tenien un fill que es deia Michael i una filla que es deia Matilda i es fixaven en Matilda en particular com si no fos més que una crosta. Una crosta és una cosa que has d'aguantar mentre no arriba el moment d'arrencar-te-la i llançar-la ben lluny. El senyor i la senyora Wormwood no veien l'hora que podrien arrencar-se la filleta i llançar-la ben lluny, i millor fins a altre compte. I fins i tot encara més lluny.